és l'home del dia. Antonio Sánchez continuarà al Mallorca. La renovació del migcampista mallorquí viu el seu final, després d'un fil argumental que s'ha perllongat més de l'esperat. El fet de no ser dins els plans de Vicente Moreno va derivar en la seva cessió al mirandès, després d'una renovació per una única temporada. Una gran temporada a Miranda i un canvi a la direcció esportiva obrien un nou capítol, però no el definitiu. Amb l'arribada de Pablo Ortiz i la de Luis García Plaza, Antonio Sánchez sabia que seria important enguany. El seu contracte acabava aquest 30 de juny i el cas continuava obert. El migcampista completa una gran temporada. A mesura que puja el seu nivell, augmenta la seva valoració i cada vegada són més els equips de primera divisió que toquen a la seva porta. Tot canvia fa gairebé 2 mesos, tal com us va avançar Ivetres Televisió. La renovació d'Antonio Sánchez pel Mallorca ha viscut avui un nou capítol. Cada dia que passa sembla que la firma de l'ampliació de contracte del futbolista està més a prop. El seu representant, a qui veus en aquesta foto de les darreres hores al costat del jugador, s'ha reunit a Palma amb la direcció esportiva del conjunt balear. A partir d'aquí, les negociacions no han aturat. Pel despatx d'Ortiz han passat Valien, Salvar Sevilla i a la fi Antonio Sánchez. El migcampista firma 3 temporades i Ortiz culmina la renovació més complicada que ha viscut el seu primer any a la direcció esportiva. El següent a firmar la seva extensió podria ser Abdon Prats. Més complicat sembla el futur de Lucas Romero.